jugar la promoció d'ascens passaven per traure tots els punts a la Murta i avui n'ha deixat escapar 2. 0-0 empatat contra el Reus en un partit amb poques ocasions. La primera de l'Olímpic ha arribat en este centre de Quintana que remata de cap da Silva. La resposta del Reus, este llançament de Chumbi fora. El gol ha estat a punt d'arribar en este xut de Quintana que desvia Ferran al travesser. En l'acció repetida es pot veure clarament que el baló no entra. El primer temps ha acabat amb esta jugada on l'Olímpic sense porter no ha pogut marcar. La segona part ha començat amb el llançament de falta de Roberto que se n'ha anat fora per poc. L'Olímpic no ha reaccionat fins la mitja hora de xoc amb esta rematada de cap de Fran Moreno. El Reus ho ha intentat amb el xut de Trujillo que desvia Francis. La millor ocasió de l'Olímpic en la segona part ha sigut este xut de da Silva que se'n va fora i l'última del partit, este xut de Rubén que se n'ha anat alt. Crec que els jugadors han fet tot el que podien i un poquet més. Entonces, quan passa això dins del camp, l'únic que pots fer és anar-te'n a casa tranquil, perquè veus que la gent s'ha esforçat al màxim, han intentat fer el que volien fer per guanyar el partit, no hem pogut. Queden 3 més, encara hi ha vida.